primer papamòbil es va construir a Irlanda el 1979 i l'actual que portarà el papa és un Mercedes-Benz classe G de color, atenció, això és real, tret de la fitxa tècnica del cotxe, color blanco místico vaticano. Està bé. Fixa, que és un blanc especial. Això és el nom del Pantone, Exacte, la referència. Per conèixer les característiques d'aquest cotxe... Em pintaré un menjador així, tio. Sí? Home, té rodes maco, aquell color. Dóna llum, Sí, home, sí, és molt il·luminat. Sí. Que no t'apareixin coses a la paret, llavors. Sí. Per conèixer les Que no acabis a característiques... hòsties. Per conèixer les característiques d'aquest cotxe, i és el setè cop que intento començar... Comptem amb el testimoni del seu dissenyador, Marc Will, en català Marc Roda, que és membre de la Comissió Universal de Llicenciats en l'Arquitectura del Transport i l'Aeronàutica, que si agafes les sigles és la Colata. Concretament, ell és membre de la Junta de la Colata. En fi, l'escoltem, l'home parla anglès, però tranquils perquè hi ha traducció simultània. Hey! Hola, I'm Mark Will. sóc en Marc Roda. The lifetime designing vehicles of all kinds. Porto tota la vida dissenyant vehicles de tot tipus. I designed the car of a Flintstone, Jo vaig dissenyar el cotxe dels Picapedra, Colt Kinton, el núvol Quinton, wheelchair Duchess of Alba, la cadira de rodes de duquesa de Alba the shit that the scooters are homeless and do something else more all i la merda d'escúters aquestes que tenen sostre i que fan més pena que una altra cosa. No, it's a very special vehicle. El Papamòbil és un vehicle molt The especial. construction was supervised by many professionals step La by construcció step. es va supervisar pas a pas per molts professionals. In fact, De we fet, built it using the techniques of Spanish road maintenance. per construir-lo vam utilitzar la tècnica espanyola dels de manteniment de carreteres. Can look and one word. 10 miren i un treballa. Escoltem, si us sembla, més opinions d'aquest home. Ens explica ara una mica els materials que van utilitzar per construir el papamòbil. To the living you used the same glasses there are in the zoo in the cage of a Per snowflake. fer l'habitacle vam utilitzar els mateixos vidres que hi havia al zoo a la gàbia del floquet de neu. In both cases, we need the glass to withstand the bombs and see clearly the stop. En els dos casos necessitaven un vidre que resistís els cops i que deixés veure amb claredat un ésser de color blanc únic al món. These glasses are able to Aquests hold vidres són capaços d'aguantar conventional missile, un míssil convencional, a header from un Zidane, cop de cap de Zidane or helping of us a shaker. o un cop de cul de la Shakira. They are anti-fog classes. Són vidres In antibaf. fact, not even half outside Maria Teresa De Campos. fet, no s'entelen ni amb la colònia de Maria Teresa Campos. Could you put into making love Mark Carmen de Marina Farruquito with the flying next to Podries ficar a dins a Carmen de Mairena fent l'amor amb Farruquito al costat d'una fregidora del McDonald's Continue to blow with i us. seguirien sense They are entelar-se. 100% impermeables. Són 100% impermeables. To join them, we use it to use gomina Sergio Per Ramos. unir-los vam utilitzar la gomina que utilitza Sergio Ramos. Elastic and sticky, but with head mills and used to be separated. from Elàstica West i enganxosa, però que amb la calor es desfà i s'ha d'anar separant d'allà on s'enganxa. Some of the same problem with Rafa Nadal with his ass and sweet. Una mica el mateix problema que té Rafa Nadal amb el seu cul i els calçotets suats.